I a la propera vegada faig una intro jugant al parxís. Ei, com rebeneix, noies? Benvingudes un altre cop al canal. Avui us parlaré de les mares. Mare! Sí, home, sí. Aquelles persones que ens estimen tant, que ens adoren, que lluiten per nosaltres, que... Ei, però baixem el hype, que no tot són flors i violes. Bé, bàsicament parlaré de 4 coses que comparteixen totes les mares i que les fa úniques. Comencem! Les mares ho troben tot. Sí, nois i noies, ni és un mite ni és una llegenda. Les mares ho troben absolutament tot. Sí, com sigui, troben el que vulgui. No us imagineu la frustració d'estar buscant una cosa durant tot el sant dia i ta mare arribi a casa i en un minut la trobi. Què? Fins i tot et podrien trobar la manera de fer sopa amb una paella! Sopa! Addictes a l'ordre. Alguna vegada heu sentit la frase "que ja t'has fet l'habitació"? Per rematar-ho, estava ordenada? Tranquils, això és normal. Les mares mai veuran un ordre complet amb les coses. Sí, és inevitable, no ho podràs evitar. Encara que ordenis al mil·límetre, així de petitet. Tot ho volen al seu ordre. És inevitable, encara que t'ordenis l'habitació, elles passaran per davant, trauran de reguitzell l'ull per la teva habitació i et diran que aquesta habitació no està ordenada. Ningú es salva, ningú es salva, ni el papa es salva. Ordenis com ordenis, guardis com guardis, per elles estarà desordenat. És més, després sorgeixen molts problemes, i és que els fills no trobem les coses. I no és que nosaltres siguem desordenats, precisament. Mare, has vist el meu jersei? Mare, has vist les meves partitures? Mare, on està el portàtil? Mare... Ho saben tot i per això es preocupen per nosaltres. Com si fossin televidents, les mares ho saben tot, de nosaltres. Encara que intentis amagar quelcom a la teva mare, doncs igualment ella ho sabrà. És com el temps, no cal que posi el telenotícies i vegi avui plora. No, ella t'ho diu, exacte, està comprovadíssim. O sigui, ella diu plourà i plou, és com si fos Déu. I com suposadament ho saben tot, és normal que envers, com tenen tanta informació del que passarà, és normal que es preocupin tant per nosaltres, perquè no passem calor, perquè no passem fred. Tot i a vegades, a mi m'ha passat que la meva mare m'ha dit "Nen, a veure que farà molt de fred, eh?" I resulta que estàvem a 35 graus i m'estava morint de... Bé, era com un cubito de gel al forn, bàsicament. Els hi hem de fer cas. És que és inevitable com els impostos. És que més d'una vegada he pensat que tenien telepatia per anar mirant amb aquells ulls, no sé, aquells ulls tan com camaleònics que et van seguint tots els moviments de boca, d'ulls, de nas que fas. De cop va dient tot el que estàs pensant i et quedes. I me'n vaig. Els hi encanta fardar els seus fills. Sí, a les mares els hi encanta molt parlar de nosaltres. No hi ha cosa que posi més feliç a una mare a no seguir parlar del seu fill. És la cosa més perfecta que hi ha en el món. Però a vegades les mares tenen una tendència a passar de la línia. Algun cop no heu anat amb els vostres amics a casa vostra i la vostra mare arriba com una princeseta i treuen l'àlbum de fotos d'aquella biblioteca vella que està morta de fàstic i comencen a ensenyar les fotos als teus amics, les fotos aquelles tan privades que no vols que vegi ningú, que tens unes grenyes que fan por, estic despentinat d'una manera, o que vas despullat pel camp passejant amb la pila en l'aire. Per favor, això no és normal. O també quan queden entre elles. Ui, però quan s'ajunten les mares, quan es tracta de parlar de fills, allò sembla un mercat de peix. Sí, creieu-me, que no és broma. És com una mena de concurs a veure quin fill té les millors qualitats. Ai, nena, doncs el meu fill ahir va treure un excel·lent. Doncs el meu treu excel·lents cada dia. Doncs el meu és superdotat. Doncs el meu és el millor del món. Calla't, el meu és millor. És increïble com poden lluitar tant per nosaltres les mares, oi? És més, jo he arribat a la conclusió que no és que nosaltres les suportem amb elles, són elles que ens suporten a nosaltres. Ai, que romàntic! Doncs bé, nois, això és tot per avui. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem la propera setmana. Feu bondat!
Mare, m'he perdut!